La salut. Tinc mal de cap. Tinc mal d'orella. Tinc mocs. Tinc mal de queixal. Tinc mal de coll. Tinc mal d'esquena. Tinc mal de panxa. Tinc grip. Tinc febre. Quan estem malalts, anem a l'hospital, però tenim diferents tipus de servei mèdic. Per visites generals amb el metge de família o la infermera, anem al CAP. Si tinc un problema important i no puc esperar, vaig a urgències. A l'hospital tenim el metge i la metgessa, l'infermer i la infermera. La persona que va al metge és el pacient.